Bé, Sebastià, ja està, després de la xerrada i tot, molt aviat, així per passar-me així un momentet, i per el nostre Pica Llibres, que és la nostra pàgina d'Instagram, Escolta Natura, com no sap, però estem fent 30 preguntes en 3 minuts, d'acord? Tu respon aviat. Perfecte. Respostes ràpides. Perfecte, primera. Què vols ser de major? Escriptor. Millor poble de Mallorca. El millor poble de Mallorca. Deu ser Llumajor. Excursió preferida per la Serra de Tramuntana? Mira, una que m'agrada molt és Galatzó. Sant Sebastià o Sant Antoni? Això és molt difícil. Però vaja, diré Sant Sebastià per motius òbvios. Però Sant Antoni m'agrada. D'acord. Autor de la literatura mallorquina preferit? Ui, aquesta sí que és pràcticament impossible. Per dir-ne un, Blai Bonet, però és absolutament injust perquè n'hi ha molt d'altres. Coca-roll o panat? Parades. Amb pèsols o sense pèsols? Amb pèsols, però sense m'agrada molt també. Puges o baixes de Palma? Jo, baixa Palma. Arròs brut mig estiu? Sí, totalment a favor, sí. Thriller o novel·la romàntica? Més thriller. Però hi ha novel·les romàntiques que m'encanten. Arbre amb el qual t'identifiques? Un arbre. Sí, amb el qual t'identifiques. Un garrover. Ensaïmada llisa, de crema o de cavall d'àngel? Llisa, sí. Un lloc d'inspiració? Molts, de fet tots, però vaja, és a dir, jo què sé, és correlet de casa meva. Trampó o coca de trampó? Coca de trampó, però el trampó m'agrada molt també. Defineix amb una paraula la música d'Antoni Puig. Necessària. Sobrassada o botifarró? Sobrassada. Halloween o Tots Sants? Tots sants. Millor, Però Halloween me pareix bé, no... millor fira mallorquina? Millor fira mallorquina. També hauria de dir la Llumajor, però vaja, n'hi ha de molt bones arreu de tot Mallorca. Que edita la Vella de Cori? Aquella Tragònia Moró, clar. Postre preferit? No som molt de postres, però els bessons, m'agrada molt menjar bessons. I el plàtan amb bessons, també. Cala preferida de Mallorca? Una cala. Ui, però és que si l'he dit ja vaig anirà a tothom. No, ho dic de bromes. No, un lloc que vaig molt és l'Estalella, a l'Estanyol, de vora Llumajor. Has anat a Lluc a peu? Sí. Des d'on? Des d'Inca, que és veritat, no té molt de mèrit. A fer matances? Sí, però jo som molt mal matancer, només serveix per fer el que me diuen, dur això aquí, dur això allà, remenar raïssons, capolar carn, coses d'aquestes senzilletes. No t'agafis de dit. Exacte. Tens un traje de pagès? No, traje no, però va anar bastant per fora de vila perquè la família per part de mon pare són pagesos i he anat bastant per allà. Has vist 8 a la seu en persona? Sí, també. Sí. No fa gaire, no? Vull dir, havia sentit xerrar tota la vida i Ventura deu fer 2 anys, 15 anys. DJ preferit? DJ, no som molt de DJs. No, un de preferit no, en veritat. Un que no me molesti gaire. Quina pel·lícula preferida que t'agrada més? Això sí que és impossible. M'encanta el cine. Vull dir, no sé, hi ha tantíssimes de pel·lícules. Però mira, una que també té el nom dels personatges en el títol, que és Robin i Marian. Un humorista que t'agradi? D'aquest també n'hi ha molts. Un que era antic, Eugenio. Ah, sí. La millor celler de Mallorca? Ui, també m'ho poses difícil. Mira, no és un celler, però un lloc que m'agrada anar és Cal Dimoni, el gai. Va, aquesta és molt complicada. Ramon Llull o Shakespeare?
Sí que és complicat. És impossible de fer, però vaja. Home, una mica de... És a dir, a Ramon Llull encara li falta un tros de reconeixement que potser en Shakespeare n'hi sobra una mica, o sigui que Ramon Llull. Bé, i ara ja per acabar, fem-nos tu una pregunta a nosaltres. Te deixant que m'ho facis la pregunta que vulguis a nosaltres. Sí, que vos agrada llegir? Celestials d'amor. Oh. Massa clara. No val, que no sigui jo. No m'agrada llegir. Sobretot filosofia, assaig. Molt bé. Jo m'agrada llegir, ara que m'he aficionat un poc, sobretot novel·les d'aquí de Mallorca, o fins i tot teatre i tot, que fa un temps vaig llegir de Pere Capellà, de la Malana d'Urmanet, i m'he aficionat a llegir coses aquí a Mallorca, que s'ambienci rural i tot. De fet, un poc de res de Sara Jeremies, com que m'he connectat un poc amb aquesta part rural de Mallorca que m'agrada molt. Bé, moltes gràcies. Vosaltres? Han fet 6 minuts, no han estat 3 minuts, No, però fet el doble. s'agraeix que... Però ha estat un èxit perquè ens ha estat un crac. Increïble. Vale. Moltes gràcies a vosaltres.